Què és millor, mentir o dir sempre la veritat, tot i que a vegades puguem ferir o fer-nos grans enemics? El Misantrop, el gran text de Molière, arriba al Teatre Nacional de Catalunya de la mà del francès Georges Labodan i amb la versió en prosa que ha traduït Sergi Balbel. Un muntatge força irregular, però que té i compta amb un Jordi Boixaderas en estat de gràcia, i és que brilla amb llum pròpia. L'actor sabadellenc interpreta el Cesta, un home que critica de manera implacable la hipocresia, la mediocritat i la petulància que l'envolten. Un home, però, que no és perfecte, perquè quan s'enamora caurà en una gran contradicció. Un text que té una vigència increïble, tot i haver estat escrit al segle XVII, i és que la societat, durant tots aquests anys, no ha canviat gens ni mica. Personalment hi estic en contra, i em fastigueja una mica. Si això continua així, no tindrem més remei que posar fi a la nostra relació. Perdoni que li parli així, l'enganyaria si no ho fes. Tard o d'hora acabarem separant-nos, això és evident. Encara que li prometés el contrari, arribat el moment no ho podria evitar. Volia que ens trobéssim a casa meva només per esbroncar-me? No l'estic esbroncant. El que passa és que vostè obre el seu cor amb massa facilitat al primer que arriba. Té massa admiradors sempre al seu entorn devorant-la amb la mirada, i a mi, a tot això, em costa una mica d'acostumar-me. I segons vostè, en tinc la culpa jo de tenir admiradors? Oui, c'est la première fois que je mets en scène une pièce de Molière. És la primera vegada que agafo una obra de Molière. És en català. És el fet d'interpretar-la en una altra llengua que m'ha fet venir ganes de fer-la, perquè no sabem ben bé a França com abordar el repertori. C'est parce qu'en France, c'est le classique des classiques, Molière, Racine, Corneille. A França és el clàssic dels clàssics. Molière, Racine, Corneille, però sobretot Molière han vist moltes posades en escena. N'hi ha de molt bones, i van pensar, per què fer-ne una altra? Si quan ja s'han vist 3 o 4 s'assemblen totes. És a dir, que si no tens una idea nova, un tractament diferent, per què? No suporto aquesta actitud covarda i afectada que gasta la immensa majoria d'aquesta genteta seva tan a la moda. I no hi ha res que ho digui més que la pedanteria de tots aquests que no paren de xerrar i pontificar a tort i a dret, reparteixen avançades i petons frívolament, parlen per no dir res, discuteixen pel gust de discutir i tracten de la mateixa manera un home honest i un petulant. Hi ha la traducció del Sergi Balbel que ens acosta la peça teatral a nosaltres, perquè no està escrita en vers. La rebem d'una manera més contemporània. Al mateix temps he buscat quelcom més perquè no m'agrada només modernitzar. Trobo que és un gest fàcil, és més aviat una barreja, una anada i tornada entre l'època de Molière i l'actual. Que de totes les persones que veig cada dia i pensi que em veig i de ben importants, vostè és de molt dels meus favorits. Senyor, que em fulmini un llamp ara mateix si m'entén. Permeti'm que li obri el meu cor de bat a bat i accepti aquesta abraçada meva càlida i sincera. Només demano que em faci un lloc petit, si cal, en el seu cor, per concedir-me la mercè de la seva amistat. Els meus braços. No me la concedeix, doncs. Senyor? La seva amistat, si resisteix. Senyor! És un honor excessiu el que vol fer-me. I, si m'ho permet, per mi l'amistat demana una mica més de misteri. Diguem que és una obra on no hi ha molta acció, però hi ha un joc que és fonamental i que ens toca. Totes les persones estan tocades per aquesta peça, perquè es tracta de saber com podem ser, ja sigui sincers, ja sigui mentiders. Mentir per protegir les persones, no mentir per mentir. A cada moment de la vida, d'una manera o altra, ens enfrontem a aquest dilema. Amb els nens, amb un professor, també dins el nostre àmbit, els artistes, hi ha constantment aquest problema. Aneu a l'estrena, aneu a veure l'espectacle. Sortiu i em direu, és fantàstic, George. Després n'anireu a veure un altre i direu, allò que ha fet no val res, és una llàstima. Ningú amb una mica de seny voldria una estimació tan prostituïda. Un home assenyat no necessita res de tot això, ni necessita que el barregin amb la resta de l'univers. Estimar tothom és no estimar ningú. Em sap greu, però vostè no és dels meus. Jo estic en contra de tots aquests que falagren a tothom i no saben fer cap distinció ni tenen mai cap opinió pròpia. Jo no vull que a mi em tractin com a la resta. Li diré net i clar, jo, amb la mi
del gènere humà no m'hi faig.